Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. El llit ha d'estar a una posició de 35 graus i hem d'estar de cara cap amunt. Flexionem les cames, recolzem els peus al llit, ens asseiem correctament i comprovem els valors del pulsioxímetre. Estirem una de les cames recolzant-la al llit. Posem un coixí sota el genoll de la cama estirada. Apretem el coixí de 5 a 10 segons. La cama ha d'estar totalment estirada i la punta del peu ha de mirar cap a nosaltres. Fem 5 repeticions amb cada cama. Un cop fet l'exercici anterior, si ho tolerem, intentem aixecar la cama cap amunt, un pam del llit i aguantem de 3 a 5 segons. La cama ha d'estar totalment estirada i la punta del peu ha de mirar cap a nosaltres. Fem 5 repeticions amb cada cama. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.